Déu-vos guard, bon dia. Dic Jacint Casa de Vall, soc regidor de l'oposició al municipi de Taradell. Taradell és conegut perquè té dos veïns ínclits i molt coneguts per part de tots, tots els que hi ha aquí, que són el senyor Ramon Espadaler, d'una banda, veí a més meu, a casa, i del senyor Quico Homs, altrament... Bueno, en fi, no, el senyor Quico Homs, no? Bé, nosaltres vam entrar a l'Ajuntament de Taradell, som dos, la meva companya, la Concepció Bocells i jo, i vam trencar una situació de majoria absoluta permanent de Convergència, com és normal. Això va significar dinamitzar, potser més ben dit, dinamitar l'ordre que hi havia a l'Ajuntament de Taradell. Perquè allà es passava el poder, no hi havia cap problema, Esquerra sempre en minoria, per tant no hi havia res a discutir. Aquesta situació s'ha trencat arreu de la central a l'Ajuntament de Taradell, i això ha significat un canvi substancial, entenc jo, en la manera de fer política del poble.